Bé, avui és l'últim dia ja i avui és el dia de Harry Potter per excel·lència, perquè en primer lloc suposo que aniré a Dean Village, això no té massa a veure en Harry Potter, però després a les 3 en punt vaig al Harry Potter Trail, així que me portarà la meva vareta, qual freaky fan, i ara quan passi este home vull provar d'anar al Ministeri de Màgia. Quina oloreta més horrible que fa el Ministeri de Màgia. Hello? Que aquesta no és l'entrada. Hello, darkness, my old friend. Crec que just està... No pot ser. Que pena. Ara sí que ja estic de camí a Dean Village. I ahir se me va acabar la bateria de la càmera just quan estava en la pista de gel, perquè vaig gravar en el mòbil. I en teoria volia anar a l'estàtua de Sherlock Holmes, però estava molt lluny i ja era pràcticament hora de dinar i volia tornar a l'hostal, així que abans que Sherlock Holmes haurà d'esperar. I res, de vespre, en teoria de nit, hi havia una visita guiada per part de l'hostal per l'Edimburg encantat, no? Això com de fantasmes i tot això. Però quan vaig arribar a l'habitació hi havia una de les xiques, la meva veïna de llit, i em va dir que ja no anava, que havia quedat en l'altra veïna de llit, que anaven a fer el cost tour, però no amb l'hostal, que si volia anar i tal, i al final, doncs mira, coses que passen. Vam anar al tour de les 5, va estar guai, era un tour per el centre d'Edimburg, parlant de fantasmes i la història d'Edimburg i tot això, i estava guai. La guia era un poc estranya, la veritat, perquè estava guai, explicava les coses molt bé, però era la típica persona que fa una broma i si la resta de gent no riu perquè no es fa gràcia, es queda com... perquè al final li direm alguna cosa, no? I era en plan és que no fa gràcia. Bé, que feia gràcia quan ja estava ahí mitja hora esperant que ens fera gràcia, saps? Però no feia gràcia com a tal. Però vaja, que ja va deixar superguai, era molt simpàtica i això, i molt bé. I res, ara ja m'estic congelant la mà, així que vaig deixar de gravar i ja gravaré quan estiga arribant a Dean Village o en Dean Village. He decidit anar cap a Dean Village pels jardins de Princess Street, que després este és el 5è dia, després d'estos dies he descobert que no és Prince Street, sinó Princess Street, és a dir, en plural, no és el carrer del príncep, sinó dels prínceps. O sigui, ho poc més i ja m'agrada quan estic en el coll. Però bé, i això són els jardins, a la part oest dels jardins, que estan molt bé, així que una tendeta de xocolata però no va. I també tornen a haver banquets amb plaquetes commemoratives de gent. Vaig veure que en el jardí botànic també hi havia algun que altre banquet i això, i posava un cartellet, o sigui, hi havia un cartellet on posava que poder tindre un banc en una plaqueta en record o en memòria d'algú que estimes, almenys en el jardí botànic, costava 2.250 lliures. Per tant, precisament barat no és. Però vaja, que és el que hi ha. O sigui, quan estimes algú fas el que sí. ¡Oh, un esquirol! Se fue. Vale, me queda mal. Sauce boxeador.
que és esta zona d'ací. És una antiga aldea medieval del segle XII. Bé, esta aldea medieval del segle XII, quan l'època de les pestes es va haver de despoblar perquè molta gent estava morint i aquestes coses. I per tant, el que és la imatge del poble com a tal no ha canviat massa d'aquesta època ara, perquè va ser ja després, prou anys després, quan es va tornar a poblar, i de fet encara hi ha gent que viu ací, que qui poguera viure ací. I és això, per tant, per això té esta imatge encara medieval. Evidentment, aquella part, per molt que siga, són cases amb toc medieval, però són més modernes, però aquesta part que la pedra potser és fins i tot de l'època, no tinc ni idea. Però es nota que per dins estan totes reformades, encara que és una passada, siga com siga. Impressionant. Això són uns banys turcs. Uau! Qui poguera ser ric, viure així i vindre cada setmana als banys turcs. Un dels acudits que va contar la guia d'ahir
del Tour dels Fantasmes va ser algo com which is the most haunted place in Edinburgh? I tots en pla. I jo no sé, la gent deia que sé, Castle o qualsevol lloc així. I fa, no, the pub, because there are spirits. I tots en pla de... I ara com, és superbo, no? És superbo, riu-vos. I bé, vam riure per quedar bé, però vaja, tampoc era tan bo. Vull dir, va ser un moment de... Esta dona és curiosa. Acabé d'entrar al Tesco i per a pagar has de fer els empleats del service i m'he ratllat moltíssim, però moltíssim, perquè has de posar-ho, o sigui, passar el codi de barres i se suposa que ho has de posar en una part on ho pesa i després pagues. Però jo no sabia la part de pesar-ho i he pagat i gràcies que ha vingut un xic i em diu has de posar ahí i tal i ho he posat i he perdut un pound, però no, o sigui, sí que han acceptat que havia pagat i està roig, què feu creuant? Locos. I res, que m'he comprat uns botons de Milky Bar, o sigui, està bé, bueno, suposa que estarà bé, ja veurem. Oh, un Starbucks! És robant pel central. Vaig a pagar 7 lliures o euros o el que siga per un cafè. He acabat un poc més pronto del que esperava de Dean Village, així que tinc temps de veure la Scottish National Gallery, ja que és free també, i crec que pagarà la pena. Ahir vaig descobrir, vaig trobar el cor del mosaic que buscava però no sabia exactament on era perquè creia que era en Grassmarket, però no, és en St. Giles Cathedral, que és esta, i no sé què passa, que es veu que hi ha alguna important, perquè està tot ple de premsa i no sé cert què està passant, però la premsa està just en el cor, o sigui, no puc gravar-ho, ni puc escopir-ho. La història conta que ahir és on, o sigui, este cor està fet a posta en commemoració de la gent i les bruixes que van matar, com ja que he dit un munt de voltes. I si de vegades sents pena per aquesta gent, no pots xafar això, perquè no es torna a passar. I el que has de fer és escopir en el centre del cor, o sigui, en el mateix cor. Però està la premsa just ahí, no puc. Per favor, que isquin ja de la catedral, que haig de deixir i que em deixin escopir el mosaic. I ja està, per favor. He d'explicar al senyor policia que està tota la gent així perquè està venint un membre de la família reial. Un membre de la família reial. Quin membre? No ho sé, però està venint. Per tant, crec que vaig esperar-me a veure si els veig, o el veig, o la veig, i ja està. I me'n vaig a dinar perquè m'he comprat espaguetis. S'escolta una banda de música baixar,
No sé si serà que ve la família reial o és que ja s'han fet totalment alcoians i estan començant les festes, perquè mireu, així tenim un membre de l'esquadra especial, esquadra de negres, el cap d'esquadra. Podria fer una fila d'escocesos, seria molt guai. Però si té pinta que siga la reina, el rei... no, el rei no. La reina o algú de la família reial. Ja està, que hem passat un muntó de fred, estic congeladíssima, tinc els peus gelats, perquè ha vingut la princesa Anna. Què és? Acaba de veure la princesa Anna aquí. I no sé, hi havia molta gent, molts militars, molt de protocolo, que em diria Gabriel, que és el protocolo, per qui no ho sàpiga, és el protocolo. I això, així que bé, ara ja sí que toca dinar, que farem un poquet i anar al Harry Potter Trail. 2 hours later. Va, ja he dinat, i no eren espagueti, eren ravioli, i que estaven bons també. I ara estic de camí a Greyfriars Bobby, que és l'estàtua del gosset que vaig ensenyar fa uns dies, que és allà on es fa el míting per a... o sigui, on s'ajunta la gent per anar al Harry Potter Trail. I ja està. Així que ara, a veure si arriba a hora, si hi ha gent, si no, jo què sé. Estic en el tour, en la part del tour, i tota aquesta gent ve al Harry Potter Trail. Hi ha gent de mogolló de llocs, el que passa és que la majoria és perquè venen dels Estats Units a posta. Està guai. Ara veurem què ens conta la xica que porta la vareta. Però no pot fer màgia, per tant, no és maga del tot, però no sé. 2000 years later. Ja s'ha acabat el tour, no es podia gravar, dir a la xica que millor que no gravàrem, que es podien fer fotos. I en realitat pràcticament tots els llocs que hem visitat ja els havia visitat estos dies. L'únic que no era el cementeri de Greyfriars. I bé, allí en realitat doncs hi ha la tumba de William McGonagall, que era un poeta escocès, no massa conegut, i la tomba de Tom Riddle, que és evidentment el nom de Voldemort, i en qui es va basar, i tot això ens ha explicat un poquet la història sobre com va crear els personatges. Des d'ahir també hi ha una reixa des on es veu el col·legi de George Heriot School, que sí que es pot veure des d'ahir, que sí que té 4 cases, les 4 en els mateixos colors que Hogwarts, i d'ahir hem anat a la universitat, que està al Potter Row. Del Potter Row ens ha explicat, hem passat per
The Elephant House, on vaig estar allà, i ara hem acabat el tour en Victoria Street, que és diagonal, i ara ja s'acaba el dia, l'últim dia, sí, així que tocarà fer les últimes cosetes i s'acabó. Vale, a veure, ara hem eixit de l'hostal, és l'última nit i anem a un pub on anem a ballar Kaili, que és una dansa popular escocesa i totes aquestes coses, així que a veure. Everyone's facing the middle. Men on the right, ladies on the left. Tell me the rules. Bona nit, però bon dia. Són les 6:30 i que ara a treballar. No, és ja l'últim dia. Acabé d'eixir de l'hostal, vaig carregadíssima, com es pot veure. I he fet el check-out ja i estic trobant a faltar. I res, me'n vaig cap al pont de Waverley, a per autobús cap a l'aeroport i ja està, s'ha acabat ja. Això no pot ser. I a nit la veritat és que va estar molt guai, vam anar al Kaili, vaig anar amb les dues xiques de l'habitació i un altre xic que també estava en la nostra habitació i vaig apagar la Xina perquè estan dormint. Un momentet. I bé, que el primer ball va ser relativament fàcil, no massa però relativament, així que vaig poder ballar. I el segon o el tercer, no me'n recorde. Al final, això que quedes sense parella i no saps què fer i passa. I em va dir, Jerónimo de ballar. I no, crec que no, ni se me donava a mi, ni se li donava bé a ell, per tant, vam decidir mirar com ballava tot el món i poc més. Però vaja que en general molt guai, les dues xiques, l'australiana i la holandesa, estaven ahí on fire, vinga a ballar. No sé, molt bona gent, molt bon rotllo i molt guai. I se m'està cansant el braç, per tant, ja gravaré si això en l'aeroport o en l'autobús. Però vaja que en general un viatge superguai, paga molt la pena viatjar soles moltes voltes i això és. Espero tornar molt pront a Edimburg, de veritat. Adeu. Song I've often heard, it deals through me now, so clear
free.